El tren turístic de l'Albergadà que surt de l'estació de la Pobla de Lillet en direcció al Clot del Moro de Castellar de Nuc ja està disposat a iniciar la temporada. Serà demà dissabte quan la màquina del tren s'engegarà per fer el primer trajecte. La campanya arribarà fins al 9 de novembre si les condicions meteorològiques acompanyen. El tren del ciment commemora aquest any el centenari del primer servei públic de viatgers. Ara aquests viatgers també poden gaudir del trajecte especialment els caps de setmana, però també tots els dies de Setmana Santa i del 14 al 7 de setembre que obre cada dia. El tren recorre un trajecte de gairebé 4 quilòmetres i fa 3 aturades, a la Pobla de Lillet, als Jardins Artigues de Gaudí i al Museu de la Fàbrica Aslan. Els bitllets es poden comprar per internet i s'ofereixen descomptes per a tots.